Per la seva banda, la subdelegada del Govern a Lleida, Emma Manso, ha demanat als estudiants més esforç per tal que puguin accedir a les beques. Manso s'ha mostrat partidària de l'increment de les matrícules perquè assegura que és el que toca en aquest moment de crisi i ha manifestat que el Govern ha de valorar cada cop més l'esforç individual i no només tenir en compte els baixos ingressos perquè els alumnes puguin rebre alguna beca. Això de que moltes beques i tot això han pujat la nota per accedir, jo crec que és just, no? Perquè és just que les persones que les donin beca sigui també pel seu esforç, no solament per tindre ingressos baixos, no? Vull dir, les dues coses són importants i en aquest moment nosaltres el que primem i primarem sempre és també l'esforç individual, perquè jo crec que en aquest país fa falta, no?, que la gent comenci a valorar una mica el que és l'esforç i que la gent intenti superar-se, i que perquè en moments de crisi jo crec que és molt important que això es faci d'aquesta manera. Lleida s'ha convertit avui en la primera província catalana que ha adoptat el sistema de cita prèvia al conjunt de les seues oficines del SEPE, el Servei Públic de Treball Estatal, que és qui gestiona les prestacions d'atur. La demarcació ja comptava amb 4 oficines que havien implantat aquest procediment i només en quedaven 3 per adaptar-se al nou sistema. D'aquesta manera es pretén agilitar el tràmit de demanar la prestació d'atur i reduir cues a les oficines. Tot i que des d'avui ja es podia utilitzar, els usuaris no coneixien el nou protocol. L'oficina de l'atur del carrer Acadèmia de Lleida, que gestionen conjuntament Generalitat i Govern de l'Estat, és la tercera més gran de Catalunya en nombre d'atencions, amb una mitjana de 274 persones al dia que atenen una quinzena de professionals. A partir d'avui adopta també el sistema de cita prèvia per demanar la prestació d'atur i d'aquesta manera s'evitaran cues a l'oficina. Els usuaris podran rebre cita en pocs dies. Hi ha un període que em sembla que és d'uns 5 dies com a màxim que les persones tenen cita. Vull dir, està bastant bé organitzat, passa que ara esperem l'allau de persones que ho demanin. Però en principi tindria que ser una cita ràpida. Nosaltres tenim 7 oficines, les altres 4 ja estaven i avui se fica en marxa a Lleida, a Tàrrega i a Balaguer. Amb això ja serien la primera província que té totes les oficines de Catalunya ja amb cita prèvia. Molt bé, perquè evitarem cues i no ens caldrà estar tot el matí per aquí. En la seva visita, la subdelegada també ha recordat que el servei estudiarà a fons les contractacions en origen i que primer donarà prioritat a la contractació de persones del territori. Anem amb molta cura qualsevol contractació que es vulgui fer en origen. I sempre tindrem en compte que s'ha de primer anar al SOC i veure si hi ha persones aquí que poden fer la feina. Únicament en el cas que des del SOC no se les pugui proporcionar persones per fer aquesta feina, se permetran les contractacions a l'origen de noves, perquè ja sabeu que quan porten 2 anys les persones que estan contractades en origen tenen dret a tornar a venir. Però noves contractacions en origen, nosaltres això ho mirarem amb lupa. Tot i que des d'avui es podia començar a demanar la cita prèvia per telèfon o per la web, els usuaris no coneixien el nou mètode i han rebut la informació per part dels treballadors. Sempre que vengues aquí tindràs que pedir cita prèvia, d'acord? Per venir ahí, igual. Per atender-te aquí.